Hola, bon dia a tothom. Si us sembla, volíem començar amb una activitat una mica informal, una mica divertida, per això, per adonar-nos que potser nosaltres no coneixem tant aquestes facultats que ens han vingut a visitar i tampoc no sabem si ells coneixen gaire la nostra, és el que veurem a la taula rodona, però el que sí que és veritat és que val la pena fer actes com aquest per conèixer-nos millor, no? Llavors farem un joc, primer, no sé si coneixeu el Kahoot, el coneixeu? Que juga amb el mòbil, no? Val. Aviam, sí, ara el poso, Val, doncs es juga amb el mòbil, és un joc que durarà 5 minuts, Val? El volum potser no cal. Val. Molt bé, doncs, aviam, aquí teniu, us heu de connectar a aquesta web que diu kahoot.it, a la taula també poden jugar, els convidats de la taula també poden jugar si voleu. Llavors, heu d'anar a kahoot.it, heu d'entrar amb un pseudònim, poseu qualsevol, la primera paraula que se us acudi, val? No poseu el nom real, poseu un pseudònim, entreu amb un pseudònim i heu de posar aquest codi de joc perquè aquest és el qüestionari, és un qüestionari que farem. Té 5 preguntes. Val? Sí, tots heu entrat amb un pseudònim? A veure, ara... Sí o no? Ara ja comença, A veure, pregunta 1 de 5. Sou a dins o no? Ai, madre. Val, a veure. Sí, heu vist el codi? Vinga, va. Ai. Espera. A veure. El codi... Sí. Aquest. 2970... 86 3, val? Són 5 preguntes només, d'acord? 29 70 86 3, d'acord? Val. Mira, ja tenim 36 jugadors, 38, 40, 41... Va, doncs, quan sigueu tots... Heu d'entrar això, un pseudònim i... Val. Els convidats, potser... Veureu segons quines preguntes i segons quines respostes, no us espanteu, vull dir, els traductors, nosaltres no sabem res de res, però ens documentem, val? Però per fer aquest qüestionari serà sense documentar-se, o sigui que serà més difícil. Vinga, val, doncs, esteu preparats tots? Val, aviam. Sí, som-hi? 58 jugadors. Val. Ja, comença. Són 5 preguntes només. Val. Quina d'aquestes mencions pertany al pla d'estudis del grau de traducció i interpretació? Només una. Val? Teniu 20 segons per triar. Els convidats també, Menció de traducció científica, menció de traducció periodística, menció de traducció editorial i menció de traducció esportiva. Aviam, aquesta també va pels de la taula, Sí? Val. La menció de traducció editorial. Molt bé, correcte. Val. No tenim cap menció... Se sent no tenim cap menció de traducció científica, es diu menció de traducció especialitzada, i no tenim menció de traducció esportiva, que és bé, i menció de traducció periodística no en tenim. La següent, som-hi. Mira, aquí hi ha, per això, sort que heu posat, aviam qui guanya, Sort que heu posat pseudònims. Quin d'aquests graus no es pot estudiar a la Facultat de Biociències? Quin d'aquests graus no es pot estudiar? Biologia, biotecnologia, nanotecnologia i microbiologia. Quin d'aquests graus no es pot estudiar a la Facultat de Biociències? Val, som-hi.
El de nanotecnologia, molt bé. Val. A biociències es pot estudiar biologia, biotecnologia, microbiologia i biologia ambiental, oi? I genètica, i bioquímica, hi ha uns quants graus més. Molt bé, molt bé. Val, som-hi, següent. Val. Són els punts. Quina d'aquestes assignatures no pertany al pla, aquí hi ha una errada, del pla d'estudis del grau de biologia ambiental, genètica, efedologia, histologia i matemàtiques? Això cada cop és més difícil, Genètica, histologia, edafologia i matemàtiques. Aviam. La que no es pot estudiar és histologia. Oi que sí? Histologia, perquè histologia és l'estudi de l'anatomia microscòpica de les cèl·lules i dels teixits de plantes i animals. I llavors, clar, biologia ambiental no fan, però sí fan genètica. Edafologia és la ciència que estudia el sòl com a substrat del món vegetal, la relació entre el sòl i tot el món vegetal. No és l'ufologia que estudia els ovnis. Exacte, val? Molt bé. Aviam, Trafalgar està guanyant. Val, següent. Quina d'aquestes assignatures no pertany al grau de veterinària? Micologia, toxicologia, morfologia i microbiologia. Micologia, morfologia, toxicologia i microbiologia. Val. Aquesta... Els que heu posat micologia, doncs ho heu endevinat perquè micologia no té res a veure amb micos, no té res a veure amb micos, és la ciència que estudia els fongs. Els fongs, les seves propietats genètiques, bioquímiques, taxonomia, la seva utilitat per l'home com a font de medicaments, aliment, etc. Molt bé. I l'última pregunta. A quin grau pertany l'assignatura literatura catalana contemporània? A quin grau? A periodisme, a traducció, a comunicació audiovisual o a cap dels anteriors? A periodisme s'estudia literatura catalana contemporània. Molt bé, molt bé. Doncs s'ha acabat. El pòdium ha guanyat, que han endevinat les 5 de 5. Això vol dir que només una persona de tota la sala ha endevinat 5 de 5 i després hi ha 2 persones que han fet 4 de 5. Es pot preguntar qui ha endevinat 5 de 5? No? Qui ha estat? No vol dir? Tenia 2 ordinadors, amb un contestava i l'altre desdocumentava per trobar la resposta. No, ningú vol confessar. No? Doncs ho deixem anònim, però felicitats, molt bé. Molt bé, doncs això era una mica per... Sí, exacte, per trencar el gel i per pensar una mica que tots podem aprendre d'aquesta xerrada i sobretot tenir curiositat per què es fa a les altres facultats del campus. Llavors, si us sembla, hem demanat als convidats que preparin durant 5-7 minuts aproximadament, que preparin una mica una opinió personal o una reflexió o que ens expliquin des de la seva perspectiva personal o la perspectiva que ells pensen que hi ha en el seu àmbit, com veuen en el seu àmbit els estudis de traducció, els traductors, etc. És una mica una xerrada oberta. A qui li agradaria començar? Molt bé, doncs. Molt bé. Doncs llavors us presento en Jaume Ferrés, és el degà de la Facultat de Biociències.
és catedràtic del Departament de Bioquímica i Biologia Molecular, és llicenciat en Ciències Químiques i doctor en Bioquímica per la UAB, ha realitzat estadis postdoctorals als Estats Units, a la Purdue University i Baylor College of Medicine, i una estada sabàtica a Georgia Institute of Technology. És autor de nombroses publicacions en revistes internacionals en el camp de l'enzimologia i la biologia molecular de les oxidoreductases. Ha desenvolupat, ho he practicat una mica abans de llegir-ho, ha desenvolupat prèviament diverses responsabilitats institucionals, ha estat delegat de la rectora per l'Escola Postgrau i pel doctorat, vicedegà d'Ordenació Acadèmica de la Facultat de Ciències i coordinador de la llicenciatura de Bioquímica. Moltes gràcies per venir, Jaume. Endavant. Bé, no sé com... Se'm sent? Hola? Sent? Sí? No sé com ho voleu fer. Ens han passat un guió amb unes preguntes. No sé si voleu que contesti les preguntes o... És obert. Bé, abans de començar, el primer que em vaig preguntar és per què m'havien convidat. Perquè realment el camp de la traducció, tot i que traduïm contínuament en la nostra feina, en un sentit i un altre, vull dir, des de l'anglès al català a l'anglès, etc., em preguntava realment què podia portar en una taula com aquesta. Després em va ajudar una mica el tema de les preguntes que ens vau passar per enfocar una mica més. I algunes de les coses que primer em van venir a la ment va ser que segurament avui dia tant els graduats de l'àmbit de les biociències, ciències de la vida, com els mateixos professionals, parlo professors, parlo de persones que estan a l'àmbit més de l'empresa, probablement no fem tant ús dels traductors professionals especialitzats, per exemple, en temes científics, com potser es feia abans. I una mica justificaré el per què. A veure, la primera traducció, per exemple, de l'origen de les espècies, que com sabeu la va publicar Charles Darwin el 1877, va tardar aproximadament uns 20 anys, any més amunt, més avall, en ser traduïda al castellà. El castellà va aparèixer el 1859, 20 anys després. Avui dia, quan surt un llibre, per exemple, de text de bioquímica o alguna de les biociències, encara quan estan amb les galerades amb l'anglès ja s'estan començant a traduir a vegades al castellà o al català, inclús. Però aquesta traducció està més pensada no tant pel professional com per l'estudiant potser de primer curs, que té la seva bíblia, li diem la bíblia, el llibre de bioquímica. Si veieu alguns estudiants de medicina és típic que vagin amb aquestes bíblies, i està pensat més en un àmbit de divulgació, de fer arribar aquesta ciència als alumnes que comencen. Però ben aviat això es farà obsolet. La ciència avança molt de pressa i realment, al cap de poc ha de sortir una segona, una tercera, una quarta edició, i el que dic, mentre encara estan fent les galerades en anglès ja es comencen a traduir en altres llengües. I moltes vegades sabeu qui les fa, aquestes traduccions. No les fan traductors especialitzats. Jo he fet de traductor d'un llibre de bioquímica i, pobra de mi, me les vaig veure perquè realment era una època en què amb prou feines es feien servir els ordinadors. Per tant, ja us ho podeu imaginar, no cal dir res més. I és molt divertit perquè hi ha termes científics que els biocientífics fem servir amb el seu llenguatge original. Avui dia, ja ho sabeu, la llengua franca per la comunicació científica és l'anglès, com en una altra època potser podia haver sigut l'alemany. I això vol dir que molts termes s'acunyen en anglès però ni tan sols s'arriben a traduir mai. El paradigma d'això és un terme que fem servir els genetistes i els biòlegs, que és el famós splicing. Segurament sabeu traduir splicing o spliceosome, que és un orgànul subcel·lular on es fa l'splicing. L'splicing, perquè entengueu fàcilment els que heu fet biologia a batxillerat o heu fet alguna vegada alguna cosa que s'hi assembli, sapigueu que a partir de la informació genètica, que és l'ADN, el DNA, que en diem nosaltres, hem de passar primer un procés de transcripció, es fabrica l'RNA missatger, o mRNA, i aquest RNA missatger es tradueix. Per tant, aquí ja tenim una relació de la biologia amb la traducció. I aquest RNA missatger es tradueix en forma de proteïna.
Però abans que això passi, l'RNA missatger, que és molt gran, s'ha de madurar i sofreix processos de tallar i empalmar. Allò que en diem en castellà corta-pega, doncs en anglès es pot dir splicing, és aquest sentit. I actualment el term CAT, que és un organisme que introdueix neologismes tècnics en el català i que fa molt bona feina, recomana que splicing es tradueixi com empalmament. Sona molt malament, però és així. Per tant, ja veieu que moltes vegades els científics preferim no traduir i utilitzar la paraula original, com per exemple splicing. També passa, per exemple, amb una altra paraula molt recorreguda, que és primer. Un primer, en el món de l'electricitat, és un encebador, allò que ajuda a encendre, per exemple, un fluorescent. Però en biologia és quelcom que es fa servir per fer la reacció en cadena de la polimerasa, no us diré res més. Per tant, preferim a vegades quedar-nos amb la paraula anglesa, i ens entenem, us ho asseguro. Per tant, què vull dir? Que no necessitem traductors? Probablement en necessitem, i ara entro aquí una miqueta amb el que eren algunes de les preguntes. Per exemple, a la meva facultat ens aniria molt bé algú que ens ajudés a traduir tota la informació que surt a la pàgina web de la facultat. Però ben traduït, no de qualsevol manera. També ens pot anar molt bé, ara que es volen impulsar els cursos online, el que en diem els MOOCs, doncs molts d'aquests ja es fan en castellà i tenen molt bona acceptació, com un curs que es fa, per exemple, en espanyol i tal, però molts s'han de fer en anglès. També aniria bé que a l'hora de fer filmacions o vídeos o es tradueix directament el que diu el professor o bé es posen subtítols, versió original. També a vegades hi ha reunions de treballs o congressos científics en els quals a vegades més adreçats a un públic més ampli pot anar bé el que jo en dic traducció simultània, no sé si es diu així ara o té un altre nom, no sé si es diu interpretació. Jo no m'he documentat gaire, ja ho veieu, però certament això pot ser molt útil, no? I també, per exemple, l'altre dir, però vosaltres publiqueu molts articles científics, no necessiteu algú que us corregeixi els articles? Aquí també hi ha una altra qüestió important. De vegades, i això té relació amb una desconfiança que hi pot existir, potser sense fonament, els investigadors pensem que si ho donem a corregir amb una persona que sap, per exemple, molt bé l'anglès literari, potser canviarà el sentit d'allò que volem dir nosaltres des d'un punt de vista més tècnic. Sobretot hem de vigilar molt els tecnicismes i, per tant, segurament caldria una segona correcció més enllà de la correcció que fa l'expert traductor especialitzat en ciència. Per tant, una idea bastant estesa és aquesta, que poden resultar poc acurades per manca de coneixements tècnics, algunes de les traduccions, i preferim a vegades no fer-ho, a part que també té un cost, que a vegades no sempre es pot assumir. Em preguntaven també què creiem nosaltres que els nostres titulats pensen de la traducció automàtica o el futur de la traducció professional. A veure, francament, jo no conec molt bé la traducció automàtica, però m'imagino que és la que es fa servir, també en diuen tradomàtica, oi? No sé si aquesta paraula agrada molt o no. M'imagino que és la que es fa servir, per exemple, perquè puguem tenir premsa, per exemple, en català i en castellà. Quan s'ha de fer una traducció a correcuita d'una gran quantitat o un volum molt important de text, doncs es fa servir això. Òbviament, m'imagino també que els programes cada vegada són millors i que són programes que aprenen d'ells mateixos. És a dir, jo no sé com es diu això, algoritmes d'aprenentatge, potser es diu, no sé si es diu així. És a dir, que aprenen dels errors o tenen glossaris de paraules que es tradueixen d'una determinada manera en funció del context, aquest tipus de coses. Això és el que jo sé. Evidentment, això no ens cal pels nostres articles científics. Ja he dit que l'anglès és el que funciona arreu del món. El futur de la traducció professional, home, jo penso que en un món globalitzat és molt important que ens entenguem tots plegats i, per tant, més enllà inclús de la comunicació científica, penso que hi ha un lloc i un espai perquè el traductor professional pugui desenvolupar la seva activitat. Més si tenim en compte
que amb la tecnologia, com he dit abans, ens ajuda, i més si tenim en compte que cal respectar també les llengües minoritàries. Per tant, per exemple, el català té un lloc dins de la comunitat científica perquè és una llengua que utilitza plenament els termes científics, i ja he dit abans que hi ha el term CAT, per exemple, però pot ajudar molt que alguna vegada també es pugui ser traduït el català a l'anglès o l'anglès al català. Aquí tenia un parell d'exemples de coses que el que és la direcció català-anglès i anglès-català. Per exemple, del català a l'anglès, ja ho he dit abans, si una persona no és molt fluent o no té molta pràctica amb l'anglès, pot ser que escrigui alguna cosa en català. Avui dia els demanem a vegades als nostres estudiants que escriguin les tesis doctorals en anglès. I certament tenen dificultats perquè és de les primeres coses que a vegades escriuen en anglès. En aquest aspecte podria ser interessant alguna ajuda en aquest sentit. De l'anglès al català, ja ho he dit, els llibres de text cada vegada menys seran traduïts. I he posat exemples. No vull estendre'm massa. Aquí hem pensat també algunes preguntes interessants, per exemple, com es podria fomentar la interdisciplinaritat en un campus com el nostre, a través potser de pràctiques comunes, a través, per exemple, de participació en treballs de final de grau. Certament són bones idees. Es podria pensar, per exemple, com a pràctiques, coses que tenen precisament al nostre campus molta importància. Tots sabeu que hi ha un programa que s'anomena PIUNE, que està gestionat al voltant de la Fundació Autònoma Solidària, pel qual acollim a les nostres aules persones que tenen algun tipus de discapacitat. Llavors, hi ha els discapacitats sensorials, per exemple, que en les aules convencionals o les aules d'informàtica, en pràctiques de laboratori o sortides de camp, podrien veure's beneficiats de la producció de certs materials audiovisuals, de certes simulacions, etc. Jo recordo fa uns anys que hi havia alguna professora d'aquesta facultat que m'explicava que amb espectacles, esdeveniments, em sembla que em parlava de l'òpera, per exemple, que poden haver-hi sistemes pel que una persona que no pot escoltar o no pot veure-hi molt bé pogués beneficiar-se d'alguns avenços que poguessin contrarrestar aquestes discapacitats. I el mateix podria ser en les aules. I en quant al TFG, doncs certament es podrien buscar temàtiques que fossin d'interès compartit, com l'elaboració de material de divulgació científica, en la qual fos necessari una traducció més acurada de certs termes que a vegades volem fer arribar al públic general que no coneix el que fem normalment els científics. També preguntaven si en una sala féssim un experiment en què un estudiant de traducció... Si vols, aquesta la guardem per després, què et sembla? Perdona que he desvetllat el secret. Sí. Aquesta la guardem. I si de cas guardem també les altres? Sí. Perfecte. Aquestes que són més estranyes. Per acabar, m'agradaria acabar amb un to humorístic. Abans hem parlat de les traduccions i tots els estudiants de traducció coneixeu el que són els falsos amics. Clar, una vegada que estàvem traduint un text de bioquímica de l'anglès al català, va sortir que s'havia purificat una proteïna, que és la mioglobina. La mioglobina és el que tenim en els músculs i coneix l'oxigen i gràcies a això el múscul funciona, d'un mamífer marí. I aquest mamífer, en anglès, es deia sperm whale. Us podeu imaginar quina és la traducció que li van posar quan van dir, sí, mioglobina d'esperma de balena, quan l'esperm whale en realitat és el catxalot. Sí que és cert que té uns òrgans on hi ha una substància que en diuen esperma, molt rica també amb lípids i que és molt energètica, però certament el nom d'esperm whale no és perquè sigui l'esperma de la balena. Però això podeu trobar encara algun llibre traduït en alguna biblioteca d'aquesta casa on diu esperma de balena. Bé, gràcies. Molt bé, moltes gràcies.
presento. Et presento, Maria José. Ara vas tu, oi? Doncs ara us presento la Maria José Recudés, decana de la Facultat de Ciències de la Comunicació, doctora en Ciències de la Informació per la Universitat, per la UAB, i diploma d'Estudis Avançats en Història i Civilització Contemporània per l'Escola dels Estudis de Ciències Socials de París. És professora titular de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la UAB en el grau de Periodisme i en el màster universitari d'investigació en Comunicació i Periodisme. També ha impartit docència en el màster de Creativitat Publicitària i en el màster de Comunicació i Educació. Ha ocupat diversos càrrecs de gestió universitària, vicedirectora del Departament de Periodisme, vicerectora de Relacions Institucionals i Comunicació, adjunta al vicerrectorat d'Ordenació Acadèmica per la Qualitat de la Docència, coordinadora del campus virtual de la UAB i vicedegana d'Ordenació Acadèmica de la Facultat de Ciències de la Comunicació. Endavant, Maria José, moltes gràcies. I a més ha donat classe molts anys en aquesta facultat. De fet, és com tornar a casa perquè l'Olga va ser alumna meva, o sigui que ja us podeu imaginar quants anys tinc, 59, allò perquè no cal que feu gaires especulacions. I també us podeu imaginar els anys que tinc jo. I per tant, m'ha fet molta gràcia perquè quan han dit nosaltres no sabem res però ens documentem, això és el que vaig intentar inculcar-li durant un any sencer, que si hi havia una cosa important a la vida era documentar-se per no fer el ridícul. Per tant, jo us agraeixo molt que la invitació, em fa molta il·lusió perquè vaig fer classes aquí durant 15 anys almenys, o sigui que d'alguna manera és com tornar a casa. Mireu, d'alguna manera penso que jugàvem una mica d'avantatge amb algunes de les preguntes que ens va passar la Olga en el seu qüestionari, i per tant el que vaig fer va ser fer una mini enquesta entre profes i alumnes de la facultat per veure ells com veien la qüestió de la traducció. I la veritat és que potser algunes de les preguntes les contestarem després. Ara l'única cosa que us vull comentar, ni que sigui molt breument, és que quan parlem de la Facultat de Comunicació sempre pensem en periodisme, però hi ha moltes altres coses que es fan allà i per tant el que significa és que dels 3 graus que impartim, que són Comunicació Audiovisual, Periodisme i Publicitat i Relacions Públiques, sí que és cert que els professionals que n'acaben sortint doncs acaben demostrant unes necessitats comunicatives diferents. De la mateixa manera que el professorat té unes altres necessitats i amb això estic completament d'acord amb el que ha dit el Jaume Ferrés i per tant no em repetiré, que moltes vegades els docents els que volen és que els hi revisin o que els hi tradueixin els articles científics del català a castellà cap a l'anglès si ells no són prou bons, no són prou fluents en aquesta qüestió. Per tant, la idea entre traducció i interpretació amb la comunicació depèn molt del grau que has estudiat, depèn molt de la feina que trobes, de si estàs en una gran empresa o no, i també, evidentment, dependrà molt de quins són els teus propis coneixements d'idiomes. I també hi ha una qüestió que és molt rellevant, penso jo, que té a veure després amb la traducció automàtica, que és quin és el grau de proximitat entre els idiomes, perquè en aquests moments català-castellà, després us ho comento, no hi tenen cap problema, però si parles de francès o d'italià o de portuguès respecte de català o castellà tampoc no és tant. L'anglès tampoc no té ja tantes dificultats, però si parles d'àrab o de xinès o d'urdu, doncs evidentment les dificultats de proximitat, no només d'idiomes sinó culturals, les coses ja es compliquen. Ja, deixeu-me, us ho repartiré en 3 trossos. En el tema de la comunicació audiovisual, i us juro que no farem conferències perquè no era el cas i a més podríem fer-ne un cicle, històricament l'estat espanyol va decidir que no faria com altres països, que era subretolar les sèries de televisió a les pel·lícules. Jo crec que això a la facultat us ho han explicat moltes vegades i per tant el que es va optar va ser per al doblatge. Per tant, quan la televisió s'implanta a l'estat espanyol en finals dels 50-60, doncs ens trobarem que hi ha moltes sèries de televisió que venen dels Estats Units però que tenen un doblatge fet a l'Amèrica Llatina. I per tant aquest doblatge també prové d'una traducció de tots els diàlegs que també s'han fet a l'Amèrica Llatina i s'han fet sobretot pel castellà, perquè el català ni existia a TV3 i el català, com sabeu, era una llengua prohibida. Per tant, nosaltres què ha succeït en aquest sentit? I només us posaré un parell d'exemples sobre què passa amb els títols de sèries o de pel·lícules i em centraré en les sèries. Doncs que s'ha decidit mantenir el nom de la sèrie tal com és, que s'ha fet una traducció literal del títol de la sèrie, que no s'ha traduït però es podia fer perquè la cosa no tenia masses complicacions, o bé s'han fet diversos tipus d'adaptacions dels títols que tenen les sèries.
Frasier o MacGyver, ara direu, escolta'm, tot és de la prehistòria? Sí. Sobretot tot és de la prehistòria, perquè són les sèries que jo veia, i sobretot perquè veieu que no m'ho invento, és a dir, que des dels orígens, i això encara és bastant recent, doncs és on hi ha hagut els canvis. Per tant, o Frasier o MacGyver doncs són el nom dels personatges, o en el cas de Wallander, que és el personatge el detectiu creat per el Mannheim, un escriptor suec, i per tant se n'han fet diverses versions. Hi ha una sèrie sueca, que és el de la dreta, i hi ha una sèrie de la BBC que protagonitzava Kenneth Branagh, però que sempre s'ha dit Wallander, i per tant la del Kenneth Branagh s'ha passat per 8TV durant molt de temps traduïda al català. Això, que després vosaltres direu, perdona, però si era la Charlize Theron o com es digui, diu no, diu la sèrie de televisió eren d'aquests que ja són tots morts, i la traducció era la Embrujada, diguem, era un clàssic de la televisió que era en blanc i negre, però també aquest potser us sonarà l'Escurçó Negre, diguem que era el Mr. Bean, que es va fer famós per unes que no obria la boca i per aquestes que no callava. I aquestes que no callava, realment, la traducció era literal, i em refereixo només al títol, però la quantitat de jocs de paraules que arribava a tenir l'Escurçó Negre, realment els traductors, xapó, perquè van haver de treballar com uns bèsties. Aquesta sí que és actual, el Joc de Trons, que jo que m'he llegit tots els llibres us diré que la sèrie no té nada que ver con los libros, per tant, diguem, s'han dedicat a inventar-se finals i no finals i morts i assassinats i aparicions, però el títol l'han mantingut tal qual. I després hi ha aquestes traduccions directes, el Hawaii 5.0 o el Hawaii 5.0, per dir-ho, aquesta no l'han traduïda i el meu anglès arriba a traduir Friends, o sigui que imagineu-vos per un expert, però l'han mantinguda com a Friends encara que hagi estat passada sempre en castellà a la pantalla. The Big Bang Theory tampoc l'han traduït, continua el títol exactament igual i en canvi és doblada. Jo sempre l'he sentit doblada, encara que és veritat que en aquests moments amb un mando a distància tu pots posar la versió original, diguem, amb un televisor normalet, cap meravella. O Modern Family, que també és moderna, que també és una sèrie moderna, continua mantenint el mateix nom. Això, en canvi, que també és la prehistòria, teníem una sèrie que es deia el Superagente 86 i que en realitat a la sèrie es deia Get Smart, perquè ell era Smart Maxwell o una cosa per l'estil. I era la paròdia de l'Agente 007 i per tant no tenia més qüestió. Una que potser coneixereu, que era EastEnders, que a TV3 es va traduir com a Gent del barri, que tot era exactament igual i el que canviava eren els accents. La gent el que et deia és que si tu sents la versió original en anglès no té res a veure la manera com parlen en anglès de la manera com s'ha traduït això al català o com s'ha doblat al català. En el cas de la publicitat, el difícil de traduir a la publicitat són els eslògans i els jingles, les cançons, perquè clar, un eslògan té molt a veure amb la relació que tu tens amb una llengua i per tant poden haver-hi molts jocs de paraules i en canvi a vegades et venen anuncis d'altres països que lligar-los és complicat, però fins i tot és complicat fer traduccions del català al castellà o del castellà al català i sobretot quan la música, i si algú ha traduït mai cançons ho sap, doncs s'ha d'adequar molt als ritmes, a les paraules que tu poses. Digui'm, com traduirien vostès al català i d'un gustirrinin? Clar, no sé què és el que s'imaginen, però l'Ida un gustirrinin eren màquines d'afaitar filomàtic que utilitzaven els senyors. I això al català no veig jo de quina manera es podia traduir. El primer anunci el feia un humorista que es deia Gila, que també ja va morir, no és que estigui gaire necròfila, però diguem que... I en aquests moments, clar, el bombon d'Albertine Osborne, que ara ja té uns quants anys, però no tenien res a veure l'un amb l'altre. Però en el cas de l'Osborne jugaven amb el joc de paraules, en el cas del Gila us asseguro que no. El xup-xup a veure crem, que va fer en català va ser xup-xup, en comptes de xup-xup, però en França no diuen xup-xup, ni en anglès tampoc no diuen xup-xup, ni en alemany tampoc no fan aquesta idea de fer xup-xup, fins i tot en català fer xup-xup vol dir que no només fas bullir l'olla, sinó que és el gossip girl, m'enteneu? Allò que pots dedicar-te a criticar amb un altre, o sigui que totes les coses que podeu posar tenen sempre, moltes vegades, unes connotacions culturals molt clares pel país o per als consumidors possibles que han de fer això. Els Danone.
Us he posat 3 anuncis del Danone. El de la dreta, com podeu imaginar, és quan la idea és la felicitat de l'hogar con Danone cada dia, que volia dir una gent ben alimentada. I el dibuix és dels anys 50. A Espanya no hi havia molta gent que estigués ben alimentada. Per tant, la possibilitat de menjar-te un iogurt cada dia implicava gairebé un tema d'estatus social. A la dreta, Los cuerpos Danone, els cossos Danone, va ser un anunci que van fer moltíssima publicitat, que era quan van llançar les marques, allò, les light, les bios, i per tant aquí s'adreçaven a algú que ja no li calia estar ben alimentat, que el que li calia era marcar un musculito, i això va provocar mucho recochineo, si em permeteu, hi havia unes cançons i tot. No ho llegiu, però diu: lo malo de los cuerpos Danone es que suelen traer de serie un cerebro petit suís, que era l'altre producte estrella amb què els alimentaven a les criatures i que eren molt rics, però en això Petit Suís era una cosa petitoneta, segur que alguns de vosaltres vau menjar Petit Suís. Doncs aquesta idea. Els diaris havien fet allò, cuerpos Danone en la colla de l'INEM, perquè clar, tu el cuerpo bio Danone era perquè estiguessis prim, i tant que estaves prim perquè anaves a buscar feina i per tant era un autèntic drama. Per això us dic que a vegades la publicitat, per més bé que la tradueixis, sempre acaba generant problemes. Per què us he posat això? Perquè a vegades s'inventen paraules. O sigui, aquest ara s'ha inventat el todista. Esto era antes de ser todista. Amigos, familiares, os presento mi coche. Todista, vale. Doncs hi ha una traducció per lo que vol dir que és todista, però que no té res a veure amb el que el Matías Prats anuncia per la tele quan diu que algú és todista perquè és de no sé quina sèrie d'aquesta de... Vull dir que no sé quina és la mútua que l'assegura. I aquest és el clàssic. ¿Dónde es primavera? En el Corte Inglés. I vull dir que hi ha vegades quan dius no, ja és primavera, i dius sí, al Corte Inglés perquè fa un fred que pela. Però diguem, la broma del Corte Inglés era una cosa absolutament seguida. I els anuncis moltes vegades ja ni es tradueixen, els de perfums, perquè tot és meravelloso, extraordinario, tens mig orgasme només de posar-te 3 gotes, per tant, no cal amoïnar-s'hi. I en canvi, en el tema del periodisme, amb què ens estem trobant? Que hi ha una qüestió de diaris en paper i ara el que és la premsa digital, però que tots els mitjans de comunicació tenen una versió digital del seu producte. Clar, ens trobem en diverses coses. Per exemple, hi ha diaris com l'Ara o com La Vanguardia que tradueixen al castellà o al català o a les dues versions articles que originalment estan en anglès i que, per tant, apareix l'autor de qui és el traductor, que això és el que està bé. En altres casos no. Però també ens podem trobar que a la ràdio i a la televisió, per exemple, el que acostuma a sortir són entrevistes amb traducció simultània. Per tant, et deixen sentir al principi que escoltis la persona amb la versió original a la ràdio, diguem, perquè vegis que n'hi ha un altre que parla i a sobre et van posant una veu diferent. El que deia el Jaume Ferrés, no? En aquests moments, i ja fa bastants anys, si podem tenir el periòdico, l'Ara o La Vanguardia, el que sigui, en 2 versions en paper cada matí al quiosc, és simplement perquè hi ha traductors automàtics, perquè si no seria impossible que això fos possible. I segur que autoaprenen. Ho dic perquè recordo al començament amb el periòdico hi havia els més antics potser recordaran un jugador de futbol del Madrid que es deia Fernando Hierro, bastant bruto per cert, i que la primera alineació que va sortir del Madrid, el Fernando Hierro, es va convertir en Ferran Ferro. I se quedaron tan contentos. Per tant, van haver de començar a explicar-li a la màquina que els noms propis no calia traduir-los i que, per tant, el George Bush sempre seria el George Bush, no el Jorge Bush, no el Jordi Bush, i el Francisco Mitterrand, el François Mitterrand no era el Paco Mitterrand, que no calia que la màquina fes més feina. Fixeu-vos, això dels traductors automàtics dona avantatges perquè això és la versió del periòdico en català, aquesta és la versió del periòdico en castellà. El Punt Avui té, almenys a l'edició a Girona, unes pàgines en paper cada dia que són en anglès i aquí tenen la versió del Catalonia Today. O, per exemple, l'Ara, un article del Francesc Vilanova d'aquest cap de setmana que l'han traduït també a l'anglès. Però, en canvi, no hi ha el nom del traductor. Per tant, no sabem si és que la màquina ja ho ha fet tot i només ha passat un corrector o com ha anat. Per tant, es poden permetre de, si no tot el diari, una part d'aquest diari, fer-lo en diversos idiomes. Aquesta, que és del Oliver Sacks, que és un article molt bo, ell ja estava malalt i després
no diré que es va morir, però sí, doncs en canvi no posava el traductor i en canvi era un article sobre la taula periòdica realment molt interessant. I acabo amb això. En el periodisme també hi ha moltes males praxis i que no som capaços de controlar. Vull dir que la quantitat de mitjans de comunicació és tan ampli que és molt fàcil agafar un text, sobretot quan les llengües són molt allunyades, traduir-lo mejor o peor i publicar-lo com a teu o copiar trossos sencers. Tinc una doctorant que és xinesa i que fa un treball sobre mitjans de comunicació i que em comentava que hi ha diaris a la Xina que pot comparar directament la traducció exacta d'allò que hi ha respecte d'altres diaris d'altres països, sobretot per les notícies internacionals. Què ha passat en Alemanya? Doncs ja ho agafem, ho copiem i no demanem permís i s'ha acabat la història. I de moment ja està. Gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Jo estic reflexionant sobre el que esteu dient. Després en parlem i també espero que vosaltres també després penseu quines preguntes o quins comentaris voleu fer als convidats. Doncs ara us presento la Maite Martín Ibáñez, que és degana de la Facultat de Veterinària, és doctora en veterinària per la UAB, professora agregada del Departament de Biologia, Fisiologia i Immunologia, imparteix classes en els graus de veterinària i de ciència i tecnologia dels aliments i ha estat durant molts anys coordinadora del curs de postgrau en formació per a personal investigador, usuari d'animals per a experimentació i altres finalitats científiques que està acreditat per la Federation of European Laboratory Animal Science Associations. I també ha estat vicedegana d'Afers Acadèmics i Qualitat. Moltes gràcies, Maite, per venir. Bé, jo començar per dir-vos que la veritat és que la facultat, els alumnes que formeu part d'aquesta facultat, em feu molta enveja perquè precisament vosaltres sabeu perfectament la importància dels idiomes i de les llengües. I jo vinc d'una facultat en què els meus alumnes pensen que amb el català i el castellà hi ha més que suficient. Ja sabeu, sempre s'ha dit que ser veterinari és vocacional, no? I a més hem de dir que el programa de veterinaris ens ha fet molt de mal, perquè tothom vol ser veterinari i tothom pensa que es pot quedar a Catalunya i no es mouran mai d'aquí, cosa que no és cert. I aleshores els nostres alumnes són molt reacis a aprendre anglès. De fet, quan els presentem articles en anglès que han de llegir, s'indignen, perquè ells no han vingut aquí a aprendre idiomes, sinó que han vingut a estudiar veterinària. I s'equivoquen totalment, perquè hi ha molta terminologia professional específica del veterinari. Un veterinari ha de saber perfectament a què s'està referint quan estem parlant d'una truja, d'un berro, d'un garrí, del novillo, perquè són, tenim amb el tema de... Tenemos la ternera lechal, que és l'animal que només ha pres llet, l'anyojo, que és l'animal que té entre 12 i 16 mesos, tenim la truja, que és la reproductora del porc, i si te'n vas a treballar fora no pots parlar del porc pic en general. I, òbviament, hi ha una terminologia que han de conèixer. A més, és una professió en què hi ha molta comunicació. T'has de comunicar amb els clients, amb els propietaris d'aquells animals. I, per tant, necessites una fluïdesa comunicativa bastant important. Ells que tenen la idea que sempre es quedaran aquí, que no es mouran, estan molt equivocats perquè precisament el món de la veterinària, com tot, s'està globalitzant molt. Hi ha molta reglamentació europea, a més, a l'àmbit de la veterinària, no, a pesar del que sembli, el programa de veterinaris, insisteixo, no es cenyeix a la clínica de pequeños animales, que no és el cas, sinó que és l'encarregada, o els veterinaris estan als escorxadors, i per tant han de saber quines són les diferents parts de la canal, són els encarregats de la seguretat alimentària, el tràfic d'animals entre països, en fi, tot un ventall que fa que precisament molts dels alumnes que tenim després se'n vagin a fora a treballar. I per tant nosaltres creiem que és fonamental
al conèixer idiomes i en aquest cas, òbviament, per la seva importància a l'anglès. Per tant, em feu molta enveja perquè us animaria als alumnes d'aquí a que de tant en tant vinguéssiu per fer-los veure que hi ha un mundo más allá de la Tierra. Us haig de dir que precisament degut a aquesta percepció per part dels nostres alumnes, ells utilitzen molt una eina d'internet que és el traductor de Google. És un constant. Jo crec que és molt més visitada pels nostres alumnes que no pas al campus virtual on pengem els apunts. No, el traductor de Google jo crec que és com a l'Strayer de bioquímica, per ells és... I aleshores tot es basa en el que he vist al traductor de Google. I ja sabeu, el traductor de Google, si no tens coneixements, es pot estar dient qualsevol bestiesa que ells prenen com a cert, perquè ho han vist, perquè han traduït literalment el que havien vist en un text i ho han passat allà. Per tant, anem bastant malament. Comentar-vos que jo, precisament, el meu domini idiomàtic no és gaire elevat, també tinc uns anys, i en aquell moment, quan jo vaig néixer, semblava que era el francès el que dominava i, per tant, sí, vaig aprendre francès i el domino. Però l'anglès va quedar allà i va ser després de gran que, òbviament, per necessitats, vaig començar a estudiar anglès. Dit això, ya me he quedado en blanco. Eso también me pasa porque también estoy mayor. Comentar-vos únicament un parell, una anècdota, de que vaig estar a punt d'introduir la traducció, com es diu, interpretació simultània, a les classes. Des de fa 3 anys, diria jo, que estem intentant, amb molts problemes, introduir l'anglès amb la docència dels graus que impartim. I aleshores, amb algunes assignatures, fem algunes parts en anglès. No totes, perquè, òbviament, si no, els alumnes que no tinguessin un bon nivell d'anglès suspendrien. El problema se'ns va presentar degut a que tenim 2 alumnes amb discapacitat auditiva. I les alumnes, les persones amb discapacitat auditiva, ja per la Generalitat no han de saber anglès, cosa que per mi és un error, perquè quan tinguis discapacitat auditiva això no implica que no hagis de saber llegir i escriure en anglès i per tant els estan limitant les seves oportunitats posteriors amb el món laboral. Però el fet és aquest, no han de saber. Aleshores, clar, el tema estava en que aquests alumnes venen a classe amb un traductor de signes, cosa que ja és peculiar de per si. I peculiar pel professor, que en el primer moment no ho sabem i ens el trobem allà una persona, oi? Clar, el problema ve quan els traductors de signes, cosa que jo no sabia, són traductors específics per una llengua. És a dir, el traductor de signes en castellà no és el mateix que el traductor de signes en xinès, cosa que jo, òbviament, no sabia. I aquests traductors de signes, com estan capacitats per traduir únicament en una mateixa llengua, clar, si nosaltres fèiem classes en anglès i la traductora de signes fa la traducció català-signes, doncs aquí teníem un problema i aleshores, per intentar resoldre això, vam pensar fins i tot en introduir algú, un traductor d'anglès-castellà, perquè li traduís a la traductora de signes i la traductora de signes traduís a l'alumne amb discapacitat auditiva. Òbviament no ho vam portar a terme perquè, clar, la cadena ja era massa llarga. I bé, jo ja veieu que no ho porto tan ben preparat aquí com els meus companys, jo soy más, estoy sobrepasada por los acontecimientos, perquè és la veritat. I res més, diu que estic molt contenta i que us animo a que tots aquells que vulgueu venir a fer una espècie de conversió dels meus alumnes cap als idiomes, que estaria molt bé. També
us podríem demanar a l'ajut en fer una espècie de glosari de terminologia pròpia de la veterinària, que féssiu per ajudar els nostres alumnes d'alguna forma, si més no, a tenir un diccionari amb la terminologia específica que actualment hi ha per internet i tal, però no crec ni que s'ho mirin. I res més. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Aviam, jo seré molt breu perquè prefereixo que parleu vosaltres, i vosaltres, vull dir que... Però una reflexió que he tret, perquè és clar, jo del que dieu també ho vaig traduint. Aviam, una reflexió molt clara que jo veig és que els traductors ens hem d'apropar, hem d'entrar en els àmbits que no són el nostre. O sigui, hem de sortir del nostre i hem d'anar als altres àmbits. O sigui, tu dius, jo és que no us puc explicar gaire cosa. Jo veig, ara mateix, si jo tingués una empresa de traducció, aniria a veterinària, aniria a les empreses de veterinària, aniria a totes aquestes que has dit, del comerç, dels animals, d'amunt i avall. O sigui, allà hi ha mercat. Hi ha mercat. Val? O sigui, els traductors hem de buscar on ens necessiten, on és útil, on hi ha una necessitat. I si em dius que els veterinaris no parlen anglès, és que és un filó. Vull dir, no hem d'anar a que parlin anglès, no. Hem d'anar... A explotar-los. Home, hem d'anar a totes les veterinaris, empreses de veterinària, veterinaris del carrer, tot, a traduir-los la web, a traduir-los tot el que necessiten de normativa, les empreses de veterinària hem d'anar a traduir. O sigui, jo ara mateix veig molt mercat a veterinària. Val? Llavors, però clar, no tenim especialitat en traducció veterinària. Llavors, esclar, molts estudiants ni se'ls acudirà ni se'ls passarà pel cap. Llavors, per això va bé, saps, aquestes converses, per veure, de comunicació audiovisual, clar, aquí sí que heu vist que hi ha molt mercat, perquè el que també hem vist a la taula, que els experts parlen molt en anglès. O sigui, el que heu vist de biociències. Els experts, d'expert a expert, es parla molt en anglès, llavors seria traducció inversa el que interessaria. Però tot el que sigui divulgació científica i divulgació a audiència no especialitzada, com seria comunicació audiovisual, pel·lícules, publicitat, etc., tot això sí que necessita molts traductors. Nosaltres també veiem aquest problema de periodistes que tradueixen articles i després els signen com a seus, i després també altres problemes, per exemple, en la comunicació el que hauríem de fer és saber explicar millor què fa un traductor, perquè, per exemple, les empreses de publicitat, moltes prefereixen traduir-ho ells perquè pensen que tots aquests jocs de paraules els traductors no ho saben fer. Llavors va venir una vegada un canadenc en un congrés que ho va presentar com gran primícia mundial, que estava contractat a dins d'una empresa de publicitat com a traductor, perquè les empreses de traducció t'envien a traduir com coses molt secundàries, però no coses importants. Llavors s'ha de fer una feina de formació. I en el cas de ciències seria més traducció cap a l'anglès. Jo he fet tinc altres coses, però voldria que parléssiu vosaltres i que féssiu vosaltres les preguntes. Sí que volia comentar, perquè després potser no hi ha temps d'explicar-ho, que en una universitat japonesa, que us ho vaig posar per correu, que és Rikio, no sé si ho pronuncio bé, Rikio, una universitat japonesa, té en el campus una assignatura de formació i educació de clients de traducció. O sigui, per exemple, què han de saber els veterinaris o els de ciències o els de tal sobre la traducció? Fan una miqueta de traducció audiovisual perquè vegin la dificultat. Fan una miqueta de traducció científica perquè vegin la dificultat. I així veuen que necessiten professionals de la traducció. Que hi ha coses que ells no arriben, que no tot se soluciona amb el Google, que no tot se soluciona amb glossaris, que la feina dels traductors no només és terminològica, tot i que també,
I llavors, doncs, i amb ells es veu que la gent que fa aquest curs el troba molt interessant, perquè ells no pensen que els traductors facin coses tan difícils, que fem coses molt difícils i la gent no ho sap. O sigui que jo penso, ara ja obriré el torn de paraules, però jo penso que nosaltres hem de fer un esforç per apropar-nos a àmbits que tenen necessitat de traducció i no ho saben, i als altres àmbits doncs esclar, és que hem de fer la feina nosaltres, hem d'anar a ciències i allò, posa un traductor a la teva feina, explicar-los per què necessiten un traductor pels articles científics, que els traductors no tocarem la terminologia, la deixarem en anglès, si la posen en anglès. O sigui, hi ha moltes coses que es podria treballar en tàndem amb un expert de l'àmbit, amb un traductor i un es preocupa més de les qüestions lingüístiques i l'altre de temàtic. O sigui, hi ha molta feina que es pot fer i que és un tema molt obert, no? Doncs aviam, si algú vol participar, sisplau, obrim, us sembla? Voleu fer algun comentari vosaltres o...? Val, doncs algú vol... La professora Pilar Cid té un micròfon, si algú vol fer alguna pregunta. Que dolenta que sóc, ho sento. Amb això. Res, jo només per continuar amb aquest tema que ha encetat ara l'Olga, que ens coneixem molt poc. I nosaltres, els traductors, sempre tenim la sensació que no ens donem a conèixer. Han aparegut, heu dit algunes de les coses, algunes frases, que fins i tot els alumnes, quan venen a primer, també les tenen incorporades. Per exemple, què sabem fer, o sigui, continuar per aquí, què sabem fer, com ho sabem fer i què ens deixen fer. Per exemple, els títols de les pel·lícules mai ens els deixen traduir. Mai ens els deixen traduir. Hi ha aquest acudit a Hollywood que diu que mentre els actors viuen en caravanes, els que tenen aquests apartaments, o sigui, són les oficines, però són apartament amb sofà, llit i totes aquestes coses són precisament els de màrqueting. És a dir, que nosaltres això no ho fem mai. Però nosaltres mateixos tampoc no ho sabem, vull dir, quan comencem, em refereixo. O, per exemple, si tocaríem un text perquè seríem molt literaris. Els alumnes que es matriculen a la facultat, algun potser té voluntat literària i quan acaben encara en queden molts menys, però, evidentment, un text científic mai el convertiríem en un text de ciència-ficció. O sigui que hi ha algunes coses que està molt bé aquest acte que heu organitzat, perquè cal que diguem en veu alta, també nosaltres, què podem fer, què sabem fer i també què ens deixen fer. Gràcies. Si em deixes dir una cosa, a vegades amb la professió de traductor passa com amb el tema del periodisme i que té molt a veure amb qüestions prèvies, és a dir, amb la pròpia discussió de si la carrera és necessària i si cal. Vull dir que en el periodisme encara ara, després de 40 anys, gairebé 50 anys de facultat, encara es diu si un periodista realment ha d'estudiar periodisme o és millor que vagi a fer economia o polítiques o ciències i després parli de periodisme científic o de periodisme econòmic o de periodisme polític. Jo aquest comentari l'he sentit sovint també per als traductors. Què vols que un traductor sàpiga de genètica? Res, per tant segur que ho fa malament. Per tant, escolta'm, que faci genètica i a més que sigui enter aillo en anglès i que després que tradueixi. Per tant, que jo crec que aquest és un problema de minusvaloració de determinades professions que no hauríem de permetre. Almenys crec que els degans ens passem la vida defensant-ho, que la cosa ha de ser diferent. I tu dius, pocs volen ser traductors literaris. En aquesta mini-enquesta que jo em vaig dedicar a fer, curiosament, molts el que creien a la meva facultat era que el traductor tècnic s'estava acabant, o el traductor científic, perquè Google ja ho feia tot, és a dir, ja t'ho resolia. Ells consideraven molt millor que hi haguessin bons revisors de l'idioma en el qual tu eres capaç de traduir i que, per tant, tu se lo das a Google i després otro que te lo revise, però no donar-li el text en català o en castellà
i que te'l tradueixin. I per tant, el que deien eren precisament el que quedaran seran traductors literaris, però no quedaran traductors científics, perquè clar, la metàfora és una cosa que una màquina, per bona que sigui, no serà capaç de traduir, i jo crec que espero que això no vagi així. En tot cas, després parlem de què ha passat en 25 anys a la vostra facultat, si voleu. No sé si havies de parlar, perdó. Pilar, la Pilar. Qui vol parlar? Pilar. Gràcies. Sí, fes una companyia. Bueno, moltes gràcies. Jo no sé si heu preparat molt o moltíssim tot el que heu dit, perquè des del meu punt de vista heu donat 3 visions molt ben coordinades, si m'explico. La Maria Josep ens ha parlat de tot el que es forma dins de la seva facultat, què passa amb els productes que venen de fora i s'han d'adaptar, traduir, com sigui. La degana de veterinària ens ha dit el contrari. Què passa amb l'expert que ha de sortir fora i s'ha d'entendre amb altres experts d'altres llocs. I el degà de Biociències ens ha dit què passa amb qui fa ciència, no qui l'aplica, sinó qui la fa, en concret, i s'ha de comunicar amb una comunitat molt petita, molt reduïda, perquè en realitat el món dels científics, diríem, no sé, un 1% de la població mundial, no sé si arriba, no? Una altra cosa és els alumnes de biociències, que després poden ser tècnics de laboratori o professor de secundària o totes les sortides professionals que hi pugui haver, que segur que aquí la part de traducció potser té fins i tot més cabuda i més repercussió. O sigui que ens heu donat el panorama de tot plegat. Jo m'atreviria a dir 2 coses en concret. Quan la llengua no és un problema, és que hi ha molts traductors que són invisibles. Quan la llengua de cop i volta suposa un problema, és que aquesta part de la traducció no està ben resolta. Una altra cosa és que ens puguem entendre, i de persona a persona la capacitat de comunicació, ja que hem parlat d'algunes anècdotes, jo no sé quants de vosaltres segur que heu anat a algun país que no sabeu la llengua i heu dinat, heu sopat, heu fet festa, us heu enamorat, o sigui, es pot fer de tot sense saber la llengua. Ara, quan la llengua no és un element que ens distorsiona, és perquè la comunicació en aquest sentit està ben resolta. I aquí és on tenim el paper del traductor. Jo recordo una campanya de l'Àptic, de l'Associació de Professionals de Traductors i Intèrprets, que deies, me'n vaig amb tu al llit cada nit. I ens saturàvem. Per què? Perquè t'emportes la novel·la que està traduïda o t'emportes el no sé què que està traduïda. És a dir, la traducció és molt més present del que habitualment veiem. Sí que és cert que hi ha espais on la permissivitat d'una llengua que fonamentalment comunica, independentment de com estigui bé la forma de la comunicació, existeix. I probablement la científica, en aquest sentit, és un paradigma. El que prima és la comunicació unívoca, clara, sense lloc a cap mena d'interferència pel que sigui la forma del text. En canvi, si anem a la comunicació acadèmica fora d'àmbits netament científics, veiem que la forma sí té valor. I per això, per exemple, dèiem, el Jaume que deia, ens escrivim els nostres articles en anglès, segur que són tan bons com els d'un noruec o com són tan bons com els d'un alemany o tan bons com els d'un portuguès. Probablement no tan bons com els d'un americà. Però és igual, perquè us enteneu perfectament. En canvi, en una revista acadèmica d'humanitats, enviar un article prou bo com perquè s'entengui, però no tan bo com perquè un en anglès digui ui, això m'agrinyola, però no importa, ho entenc, no ens ho acceptaran. Llavors, aquí és on tenim aquests matisos. Què prioritzem? I quan més ampla és la comunitat que ha de rebre aquest missatge, més necessari és que la llengua no sigui un obstacle, que no sigui només comunicació des del punt de vista del contingut, sinó també des del punt de vista forma. Voldria dir una cosa que no té del tot a veure amb traducció, però probablement, ja em direu si esteu d'acord o no. Vaig anar al congrés
de la Federació Internacional de Traductors, que van fer l'últim congrés, el van fer aquí a Barcelona. Em van convidar precisament per parlar de traducció automàtica. No parlaré de traducció automàtica avui, I la gran queixa, des del punt de vista de professional cap a la societat, la tenien els traductors a l'anglès. Aquells que parlen anglès de manera nadiva, són nadius d'anglès, que deien, jo tinc un gran problema, i és que la meva comunitat és monolingüe, per tant no concep el món fora dels seus esquemes. Tots els altres, els que som conscients de que necessitem traducció, en una mesura o una altra, som conscients de que hi ha una altra, que hi ha una altra cultura, que hi ha una altra manera de representar la cultura, etc. Els angloparlants de manera nadiva moltes vegades no ho són. I tenien un repte molt més gran encara per fer entendre que hi ha un producte que no es pot consumir de qualsevol manera, sinó que s'ha de traduir perquè has de posar-lo en la llengua d'arribada i pensar-lo per qui l'ha de rebre, les dues coses, que cap a l'anglès això era molt més complicat que de l'anglès cap a les altres llengües. Em va fer pensar perquè realment, generalment, pensem en l'anglès com el perill de la traducció. No, l'anglès precisament és qui més necessita de la traducció moltes vegades perquè només s'entén ell mateix i no entén els altres. Moltes gràcies, Pilar. Sí. Teníem la pregunta, Jaume, si tu l'has rumiat una mica, aquesta pregunta de si poséssim en una sala un estudiant de traducció, un de comunicació, un de veterinària i un de biociències, a veure, què serien capaços de fer, si has pensat una mica? Em refereixo a la idea de treballar d'una manera interdisciplinar. M'agrada la formulació de la pregunta perquè em recorda aquells problemes de matemàtiques que llavors acabes sortint un número, perquè o qui és més gran i qui és més petit. Però no és això. A veure, la veritat és que és una pregunta difícil de contestar. El més segur és que si parlen la mateixa llengua, en principi, a veure, està bé que hi sigui el traductor, però no cal, perquè parlen la mateixa llengua, llavors es poden entendre. Però dit aquesta broma, a part, jo crec que podrien treballar, per exemple, si pensem en estudiants nostres que estan en un mateix campus i de més, en la publicació d'un text de divulgació científica en diferents llengües. Amb això cobriríem el tema científic, el tema comunicatiu i el tema de traducció. O sigui, tots podrien aportar alguna cosa. I ho dic perquè em sap greu moltes vegades, i ho dic com a professor d'una facultat de biociències i com a científic, com a investigador, que moltes vegades, el que deia la Pilar Sánchez, que no arriba la ciència a tothom i que aquest 1% de persones que ens entenem entre nosaltres, que som els científics, de vegades quedem com una mica incompresos. I la resta de la societat és com quan he fet servir aquella paraula que hem dit splicing, clar, ho dius a la meva facultat i ho entén tothom, però ho dius al mig del carrer i ningú... És que tothom es queda amb una cara de... Llavors, esclar, jo crec que hem de fer molt per la divulgació. Molt. Molt. A mi, per exemple, nosaltres ens hem equivocat. Han dit que hi havia una especialitat, una assignatura, una menció en periodisme científic, i resulta que no, que era periodisme especialitzat. Jo crec que hi hauria de ser. I fins i tot un grau en periodisme científic. Traducció científica. Bueno, traducció, és igual. No, quieta, paral, que jo ja tinc professor. No, hi hauria d'haver les dues coses. Sí, home, sí, ja tinc una assignatura. Perquè... Es diu periodisme científic. Que es diu, en tinc una, bueno, tinc allò, un ampli ventall, vostès triïn. Probablement algú ha sentit a parlar d'en Xavier Duran. Algú el coneix? És un periodista que durant molts anys ha tingut un petit espai sobre el medi ambient a TV3. És bioquímic. I en Xavier Duran després va fer Ciències de la Comunicació, no sé si es deia així llavors, es deia periodisme, em sembla també a l'Autònoma. Per tant, té les dues carreres. Home, penso que aquest tipus de sortides professionals són molt interessants i molt importants i molt necessàries. Per tant, amb la traducció i amb la comunicació, ja sé que estic posant un problema, però estaria molt bé que hi haguessin, si no graus sencers, potser mencions o especialitzacions en un campus com aquest,
que cobressin aquestes mancances que hi ha i que ens ajudaria a que, per exemple, la ciència estigués a l'abast de tothom. I es necessitaria això, també bons comunicadors i bons traductors. Sí, no, res. A part d'agrair les vostres intervencions, volia entomar el repte que ha llançat la moderadora i que el degà de Biociències ha respost. En aquesta facultat ens agraden molt les aventures interfacultatives i, per tant, crec que, més enllà d'aquest acte d'avui, que s'acabarà i, malgrat que queda enregistrat, caurà en l'oblit, proposo que ens proposem la idea de programar alguna cosa entre nosaltres en aquest àmbit de la comunicació científica. Ara mateix en aquesta facultat tenim un tripartit amb educació i lletres per fer un curs d'iniciació a l'ensenyament de llengües estrangeres, per exemple. Tenim un bipartit amb lletres per fer un curs de creació i traducció literària. Podríem fer un pentapartit o un tetrapartit que anés d'això. Podríem començar amb un curs d'especialització, 10 crèdits, 560 euros a la matrícula. I potser a partir d'aquí es podria plantejar alguna cosa més gran. Per tant, us demano que us ho apunteu i que en algun moment en parlem allò seriosament. I dit això, gràcies, i espero que el públic estigui gaudint, tot i que em sembla que una part voluntàriament no ha vingut, però em sembla que l'acte ha valgut molt la pena. Molt bona idea, en prenem nota. Molt bé. Doncs és una mica, ha passat 2:45, no sé si voleu acabar 2:15, no sé quina us sembla. Exacte, doncs si teniu un parell de preguntes, comentaris, potser els estudiants, aviam, si veníeu amb quines expectatives veníeu a aquesta xerrada i què és el que hauríeu volgut saber i no s'ha dit, aviam. Teniu alguna idea? Han marxat. A mi, si em permeteu, amb aquests 25 anys, perquè era una de les preguntes que havia fet la Olga, clar, en 25 anys ja el món ha canviat d'una manera extraordinària i no és allò una frase tòpica. Diguem, el 94 es va inventar la web, i mira, des del punt de vista de la comunicació, això ha suposat una revolució més gran del que va significar la impremta en el segle XV. Per tant, ha canviat tots els paradigmes, tots els esquemes, tota la manera de produir i de divulgar informació i de tot. Però a la Facultat de Traducció jo crec que almenys en aquest país en els últims 25 anys ha passat una cosa també molt important, que ha estat el fenomen de la migració. I per tant, quan jo vaig entrar aquí fa molts anys, tothom volia ser traductor. Una figura com la del mediador intercultural o el del traductor d'una persona que treballarà en un hospital o que estarà en un lloc de l'administració no era una cosa que es contemplés. Abans la Pilar Sánchez Gijón deia segur que heu visitat un país i us heu sopat, heu menjat i heu anat a un hotel. Sí, però si te'n vas a viure en un país on la cultura que hi ha, la llengua que hi ha és molt diferent de la teva i no has tingut temps de posar-te les piles i algun dia estàs malalt i has d'estar a l'hospital, com esperes explicar-li al metge el que tens o el que no tens? O com esperes que algú t'expliqui a tu quina medicació has de prendre? Per tant, jo crec que això també ha obert un ampli ventall de possibilitats per aquesta facultat que abans no existia. I tots tenim temors. O sigui, en aquests moments, això dels robots, ja hi ha robots periodistes, ja hi ha robots que redacten notícies sense cap necessitat d'humans. I permeteu-me, a vegades veient, escoltant i llegint el que llegeixo, potser ho farien millor els robots que no pas alguns periodistes. I no faré cap altre comentari perquè ja la cosa és prou durilla. Però
ens hem de replantejar, no sé si aquí també, quan està parlant de tradomàtica i de la traducció automàtica, de quina manera això també canvia la vostra feina. Si mai vosaltres no teniu també una tentació, us donen un text de passar-lo per Google i després corregir-lo, i no haver-ho de fer d'entrada. Això no ho sé. Molt bé, moltes gràcies. I Maite, estem allà. Pensant únicament el que acaba de dir la Maria José, que bé, l'anglès és la llengua universal, podríem dir. Per tant, si anem a qualsevol país en què més o menys saben parlar anglès, no hi ha cap problema, no? Però ja estava recordant ara que hi ha empreses veterinàries que s'estan obrint mercat en països asiàtics, no? Clar, allà és més complicat i recordo precisament un company que teníem aquí a la facultat que va marxar a treballar en una empresa farmacèutica veterinària i el van enviar 2 anys a Xina. Clar, els xinesos també el tema de l'anglès tampoc no el dominen gaire i, òbviament, durant tot aquest temps que va estar allà va estar amb el corresponent traductor. I amb el Naguit ell sempre explicava amb la por de si li estaven traduint exactament el que l'altre estava dient, perquè tampoc no... Per tant, sí que els traductors, en aquells llocs on són, podríem dir, més tancats, on l'anglès no ha arribat tant, és obvi que són fonamentals, i més avui en dia en què ens intentem obrir mercat a tot arreu, independentment de la llengua que es parli. Només estava pensant això, gràcies. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies. Us sembla? Sí? Tanquem l'acte? Voleu dir alguna cosa? Jo vull agrair a tots els estudiants que han vingut. Aviam, els de les meves assignatures, segur, de traducció que estem fent especialitzada, i justament hem començat per la traducció científica i ens ho estem passant molt bé, no?, amb la divulgació científica. Vull agrair a tots els que heu vingut, esperem que hàgiu après molt i sobretot que marxeu amb la idea que hi ha moltes especialitats al món, veterinària, biociències, comunicació, totes les del campus i que no són al campus, i teniu tot un món de possibilitats i que heu d'explorar, heu d'anar més enllà i explorar-les i conèixer gent que sigui professional d'altres àmbits, parlar amb ells, conèixer quines necessitats de traducció tenen i explicar-vos com poden millorar la seva globalització, com poden millorar la seva comunicació. Hi ha un munt de possibilitats per vosaltres que us animem des d'aquí a explorar. Molt bé. I passeu-vos un dia, no?, per les facultats, o pel bar, encara que sigui, per fer amics d'altres facultats. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots i fins una altra.